Operaris treballen des d'aquest matí per reduir el desnivell de la platja del Coco i del pont del Petroli causat pels temporals. Aquest reperfilat permetrà millorar l'accessibilitat al litoral. És una actuació executada per la demarcació de costes que també preveu retirar en els propers dies les restes d'antigues construccions aparegudes a la costa. S'espera que les tasques acabin abans de Sant Joan. Parlarem d'aquestes obres al litoral i també d'altres notícies. Les repassem. Actualment hi ha 25 persones grans en situació de vulnerabilitat que es beneficien del projecte Llars Horitzó. Dos habitatges se sumen a l'edifici de la Rambla posat en funcionament durant la pandèmia. De seguida coneixerem més detalls del projecte. Aquests dies està actuant als parcs de Can Soler i Calarnús per optimitzar la capacitat que té el sòl per absorbir l'aigua de les pluges i que arribi millor a les arrels dels arbres. Una altra de les mesures que aplica l'Ajuntament i l'àrea metropolitana per pal·liar els efectes de la sequera és avaluar el risc que tenen els arbres de caure. I els aficionats del Joventut que segueixen els desplaçaments de l'equip han guanyat un trajecte més curt. L'ascens del Força Lleida farà que la següent campanya hi hagi 6 equips de la Federació Catalana a la CB, amb el Joventut, el Barça, el Manresa, el Girona, el Lleida i l'Andorra. És dimecres 12 de juny, comencem. Bona tarda. El reperfilat de la platja del Coco i del pont del Petroli iniciat aquest matí permetrà disminuir, per una banda, el desnivell provocat pels temporals i, per l'altra, millorar l'accessibilitat al litoral. La demarcació de costes de Catalunya, encarregada d'executar l'actuació, també té previst retirar durant els pròxims dies les restes d'antigues construccions que han aparegut al litoral. Durant aquestes actuacions es tancarà part de les platges per evitar posar en perill els banyistes i s'espera que les tasques que es finalitzin abans de la revetlla de Sant Joan. Es tracta d'una de les zones més afectades pels temporals marítims dels darrers mesos, que van deixar esglaons de gairebé 3 metres arran de mar. Amb aquests treballs es disminuirà el desnivell per tal que la platja sigui més accessible per als banyistes. A la resta del litoral badaloní es posarà sorra aquelles dutxes que van quedar desfalcades i es retiraran les restes d'antigues edificacions que van quedar al descobert a causa de la força de les onades a les platges del Cristall i la Barca Maria. El reperfilat consisteix en que a mitjans mecànic el que fa és una redistribució de la sorra per anivellar-la i que matar una mica el pendent aquest, per facilitar també l'accessibilitat de la gent que ve a banyar-se aquí a la platja. Estem treballant el més ràpid possible, però tot té el seu temps. Intentarem que tot això estigui ja entre aquesta segona quinzena de juny i començament de juliol. Durant la temporada de bany s'instal·laran dutxes de peus després que Badalona hagi passat de la situació de sequera d'emergència a excepcionalitat. Les dutxes habituals, però, continuaran fora de servei. D'altra banda, la platja de Gossos, prevista per a la segona quinzena de juny, s'endarrereix. S'espera que entri en funcionament entre finals d'aquest mes i començaments de juliol. Enguany s'ubicarà, com en les temporades anteriors, a la platja dels Patins de Vela, darrere de la piscina municipal, i estarà delimitada per tanques de fusta i tindrà una paperera amb dispensador de bosses. I bandera negra per la zona on s'ubicarà el futur pla director urbanístic de les Tres Xemeneies. Aquest és un dels 6 punts de la costa catalana que Ecologistes en Acció ha assenyalat en el seu informe anual per denunciar la contaminació de platges i la mala gestió ambiental. El motiu que al·leguen és la futura construcció de més de 2.000 habitatges a la zona, ja que asseguren que es tracta d'un dels únics racons del litoral barceloní sense urbanitzar. D'aquesta manera, li atorguen una bandera negra com a mostra de rebuig al projecte del PDO i defensen la seva renaturalització. No és l'únic. La costa del Maresme, des de Montgat fins a Malgrat de Mar, és un altre dels punts que l'informe d'Ecologistes en Acció assenyala a Catalunya. En aquest cas, critiquen l'artificialització de la zona, on s'ubiquen 5 ports esportius i 18 espigons artificials en un total de 46 metres lineals. Recordem que l'informe de l'ONG posa banderes negres per denunciar la mala gestió del litoral després d'estudiar cada any a
als 8.000 quilòmetres de costa de tot l'estat espanyol. Canviem de plana perquè el conveni entre la Generalitat i l'Ajuntament per ajudar els veïns de l'illa de Canigó podria signar-se aviat, segons el govern en català. 4 mesos després de l'esfondrament en què van morir 3 persones, el document continua encallat. El govern de Badalona apuntava fa unes setmanes que aquestes ajudes perquè els veïns facin les obres d'instal·lació de bigues metàl·liques eren una condició indispensable per signar l'acord. A més, un altre dels punts que ha dificultat l'entesa entre les dues parts ha estat el peritatge oficial que demanava la Generalitat. Amb tot, l'executiu local ja va encarregar i assumir el cost d'un informe a una empresa privada i es negava a gastar més diners en una nova revisió. Segons ha assegurat la consellera de Territori, s'està buscant la forma de concedir crèdits tous, és a dir, amb condicions més favorables a les famílies que han pogut tornar a casa seva, però que estan obligades a fer reformes estructurals. Estem buscant la manera també de possibilitar crèdits tous per tal de que puguin afrontar les obres necessàries doncs, per posar els seus edificis al dia. Això serà en breu, quan ho tinguem, primer s'ha d'estudiar l'operació i també les garanties necessàries. En successos tècnics municipals i bombers de la Generalitat han descartat el desallotjament d'un edifici al carrer de l'Olivera de Sistrells. Després d'inspeccionar el número 25 d'aquest carrer, on hi ha un edifici de planta baixa més 2, no s'han detectat danys estructurals a l'immoble que ha patit un col·lapse de la coberta del forat de l'escala, motivat possiblement per l'acumulació d'aigua. Continuem amb el tancament de 5 pavellons esportius de la ciutat per obres de millora. El Club Rítmica Montigalà ha traslladat els seus entrenaments a la sala polivalent del camp municipal de Montigalà, espai que l'Ajuntament els ha cedit fins que acabin les tasques, però està sent una adaptació complicada. Retreuen que aquest lloc no compleix amb les necessitats de les gimnastes. Una sala reduïda que no té l'alçada suficient per poder preparar la temporada de conjunts amb comoditat. Així és com defineixen des del Club Rítmica de Montigalà la sala que l'Ajuntament els ha cedit mentre es reforma el poliesportiu de Montigalà, l'indret on acostumaven a entrenar fins a finals de maig. La situació ha obligat el club a haver de buscar nous espais a les escoles Antoni Botell i Planes i Casals per poder acollir a totes les nenes. També han aconseguit disposar del pavelló d'una escola privada. Hem tingut que anar trucant moltíssims cops a totes les escoles, hem fet instàncies i, com t'he dit abans, doncs ha sigut una mica bastant complicat poder trobar jocs que estiguin en condicions, perquè al final és un esport que necessita molt espai. Les nenes estan com molt a prop, costa treballar i sobretot l'alçada, que com he comentat doncs estem en temporada de conjunts i són conjunts que són amb aparells i necessiten molta alçada per poder fer bé els conjunts. El club porta des de la primera setmana de juny en aquest espai intentant adaptar-se com pot a la nova situació. Pel que fa al grup de gimnastes federades que tenen competició al setembre, es desplaçarà a 3 pavellons esportius de Barcelona que el club ha llogat. Es tracta del CEM Mundet, el pavelló olímpic i el complex esportiu Marbella, on podran entrenar-se en millors condicions per afrontar la competició. Recordem que les obres de renovació dels pavellons de la Plana, Montigalà, Bufalà, Casa Gemes i Joaquim Blumer compten amb un pressupost d'1.200.000 euros i es preveu que es finalitzin el 27 de setembre. Més temes. La cursa del dimoni es posposa 2 setmanes, fins diumenge 30 de juny. L'Ajuntament ho atribueix a problemes amb l'empresa que havia obtingut l'adjudicació. Aquesta és la segona vegada que s'ajorna la cursa que inicialment s'havia de celebrar el 26 de maig, un fet que ha suscitat les crítiques del grup municipal del PSC, que ha titllat el govern municipal d'incompetent. La 44a cursa popular Ciutat de Badalona, prevista per aquest diumenge dia 16, canvia de data una altra vegada després que s'hagi hagut de buscar una nova empresa per organitzar-la. Segons argumenta el consistori, l'empresa que va guanyar l'adjudicació del contracte no va presentar la documentació que se li requeria. Això, expliquen, va fer endarrerir el procés i l'empresa que finalment assumirà la gestió no ha tingut temps suficient per enllestir la cursa abans d'aquest diumenge. El president del grup municipal socialista, Fernando Carrera, considera que és intolerable que la cursa es torni a ajornar. A més, alerta del risc d'insolació dels participants, ja que recorda que la data serà en plena canícula i les temperatures podran superar els 30 graus. Assenyala sobretot als infants de fins a 10 anys que es preveu que corrin a les 12 del migdia. Per això Carrera demana un canvi d'horari al vespre o bé de data cap a la tardor per evitar problemes de salut.
Amb el nou calendari, les inscripcions a la cursa es podran fer fins al 26 de juny o bé fins que s'acabin els dorsals. Per contra, els corredors que vulguin demanar la devolució de la inscripció tenen temps per fer-ho fins aquest dissabte 15 de juny. En mobilitat, l'estació de l'Ambici, situada a l'estació de Renfe de Badalona, és la més utilitzada de les 200 del servei de bicicleta pública. És una de les dades presentades aquesta setmana al Consell de Mobilitat de l'Àrea Metropolitana. De fet, l'AMB diu que l'Ambici es consolida com a complement del transport públic metropolità. El balanç, després d'un any i mig de servei, apunta també que a la nostra ciutat els viatges en bicicleta són, en la seva gran majoria, un 85% per l'interior del municipi. Per contra, la mobilitat a Sant Adrià de Besòs és per connectar amb altres municipis en un 88% dels casos. Aquestes dues ciutats i també Santa Coloma de Gramenet es troben entre els 15 municipis que disposen de l'Ambici, que dona per completat el seu desplegament i que en l'actualitat disposa de 20.000 usuaris a l'àrea metropolitana. D'aquests, gairebé una quarta part, un 23%, són de Badalona. El Consell de Mobilitat de l'AMB també ha informat sobre la posa en funció de 10 noves electrolineres, és a dir, estacions de recàrrega elèctrica de vehicles. D'aquestes n'estrenen una a Sant Adrià de Besòs, a la Rambleta, i una altra a Santa Coloma de Gramenet, a l'Avinguda Pallaresa. Parlem també del projecte Llars Horitzó, que creix amb dos pisos més i ja són 25 les persones grans en situació de vulnerabilitat que se'n beneficien. Dos habitatges que se sumen a l'edifici de la Rambla que es va posar en funcionament durant la pandèmia i que permeten que gent gran en risc d'exclusió pugui tenir un sostre on viure. L'Estrella i la Purificació són dues de les quatre persones que comparteixen pis al barri de Coll i Pujol dins la iniciativa Llars Horitzó. Cada una d'elles paga un lloguer assequible que mai sobrepassa el 30% dels seus ingressos. D'aquesta manera poden gaudir d'una habitació individual i serveis compartits com ara la cuina o el menjador. Fa dos mesos que hi conviuen. Aunque tú tengas tu habitación, pero es tu casa. Es tu cocina, es tu baño, es tu casa. Entonces eso te da como ese relax y esa seguridad que sobre todo las personas que somos muchas hemos pasado por grandes baches, pues llevamos unas mochilas bastante grandes y poco a poco las estamos vaciando. Més enllà d'oferir un sostre digne, el projecte Llars Horitzó permet millorar la qualitat de vida de les persones que comparteixen espai, ja que en viure en comunitat poden fer front a la soledat no volguda. De fet, són persones autònomes en el seu dia a dia i reben el suport setmanal d'un educador social per acompanyar-les i resoldre neguits. Conviure no significa que hàgim de ser amics, sinó hem de respectar i ser companys. I de vegades poden sorgir conflictes, no? Crec que l'èxit és que ells es responsabilitzin, que siguin capaços de resoldre aquests conflictes amb l'ajuda i el suport de l'entitat, evidentment, però que ells també es comprometin a aquestes situacions. I realment crec que a la llarga és positiu. Per mi és un projecte exitós. El projecte Llars Horitzó es fa gràcies a l'aliança entre les fundacions Llegat Roca i Pi, Llars Compartides i Càritas Diocesana. Totes tres entitats tenen com a objectiu ampliar aquesta iniciativa per poder aconseguir l'envelliment digne dels més grans. En medi ambient, els parcs de Can Soler i Cal Arnús, tant l'Ajuntament com l'àrea metropolitana, estan fent actuacions per optimitzar la capacitat que té el sòl per absorbir l'aigua de les pluges i amb això que l'aigua arribi millor a les arrels dels arbres. També se'ls fa proves per avaluar el risc que tenen de caure. Són mesures per pal·liar els efectes de la sequera en aquest parc urbà. En jardineria es coneix com a mulching i consisteix a crear una mena d'encoixinament de material orgànic, restes de poda en aquest cas, que permet que el terra mantingui la humitat. A més, ajuda a alentir l'enduriment o compactació del sauló propi del parc de Can Soler i Cal Arnús, on prèviament s'intervé amb màquines sobre el terreny per fer-lo més permeable. Les actuacions beneficien els plàtans de la Glorieta, l'esplanada de Lledoners i Roures, que hi ha davant l'escola Artur Martorell, i la pineda, que hi ha a tocar. Ha consistit en esclavar unes rases petites, microrases, i omplir-les d'un material més porós, com poden ser les graves o les sorres.
mantenir la capacitat de que la gent hi pugui passejar sense fer-se mal, però has d'aconseguir un nivell d'aireació important perquè les arrels es puguin desenvolupar i l'aigua es pugui infiltrar. Per altra banda, l'Ajuntament està a l'espera de la diagnosi de dos pins alts i prims ubicats al mateix nivell que els edificis bessons i que han estat sotmesos a proves de tracció per valorar si poden caure. En la prova se'ls lliga a tensors metàl·lics que es tiren de l'arbre i se'n valora la resistència. Hi ha moltes vegades que les deficiències que tenen els arbres no es poden veure a simple vista, no? A cop d'ull et sembla que l'arbre està perfectament, llavors hem de fer, tingut que fer a dos pins, que són molt esbels, hem tingut que fer una prova d'atracció per veure si fent un estirament de l'arbre hi ha algun desplaçament que ens pugui indicar que hi hagi un perill per caure. La sequera ha provocat, explica l'Ajuntament, més tales de les habituals perquè els arbres s'han debilitat i han estat atacats per plagues oportunistes. Unes tales, diu, necessàries per garantir la seguretat dels ciutadans que l'utilitzen. I més de 100 persones han donat sang avui en una nova marató de sang impulsada pel Banc de Sang i Teixits en col·laboració amb l'Hospital Municipal de Badalona. Els usuaris ho han fet, això sí, després d'utilitzar unes ulleres virtuals amb les quals s'han pogut relaxar abans de rebre la punxada. A Catalunya calen diàriament un miler de donacions per fer front a les necessitats dels malalts ingressats als hospitals del territori. És en aquests mesos previs a l'estiu quan el nombre de donacions disminueix prop d'un 20% pel canvi d'hàbits dels donants, però les reserves del Banc de Sang continuen sent necessàries sigui quina sigui l'època de l'any. En aquesta marató, els usuaris que s'han apropat fins a l'Hospital Municipal de Badalona han pogut relaxar-se minuts abans de fer la seva donació amb imatges del mar, d'un aquari o un cel estrellat en 360 graus gràcies a unes ulleres de realitat virtual. La gent quan canvia de costums, marxa a vacances, també el clima, doncs baixen molt les donacions, aproximadament un 20%. Per això és tan important que hi hagin aquestes campanyes prèvies per intentar arribar a tothom, a totes les necessitats durant el període de vacances. Molta gent vol donar però tenen por de la punxada. I si estan relaxant i amb una experiència innovadora i tan interessant, s'oblida una mica d'aquesta por i d'aquesta preocupació. L'Alba Capitán i la Lourdes Mateo han estat dues de les donants que s'han transportat virtualment fins a l'aquari i al mar minuts abans de donar sang. L'Alba per primera vegada i la Lourdes encoratjant a tothom qui encara no s'hagi fet donant a fer-ho. Ja que he complit els 18 anys, doncs dic, per què no? És una cosa que volia fer i mira, i avui ha estat el dia. Crec que m'ha servit més d'ajuda per relaxar-me i res, si algú ve i té por i tal, pues, crec que és una bona tècnica. És la primera vegada que em poso les ulleres virtuals aquestes i ha sigut una relaxació total. Vull dir, he escollit el mar i ha sigut fantàstic. Que això és molt necessari i sobretot ara a l'estiu perquè n'hi ha molts accidents i el Banc de Sang sempre necessita molt. Tindria que ser una obligació per tothom. A banda de donar sang, als menors de 40 anys que s'hi han volgut sumar han pogut registrar-se com a potencials donants de moll d'os i formar part del Registre Internacional de Donants de Medula Òssia en cas de transplantaments en leucèmies o malalties de la sang. Aquesta campanya s'emmarca dins la celebració aquest 14 de juny del Dia Mundial dels Donants de Sang. Aquests dies han aparegut a Sant Roc cartells de la figura de Camarón de la Isla, el mobiliari urbà, una reivindicació per recuperar l'estàtua de Camarón creada per l'artista Susana Ruiz. També reclamen més inversió i reconeixement al barri. El mobiliari urbà del barri de Sant Roc s'ha despertat amb la figura de Camarón reproduïda en cartells. Què passó con l'estàtua de Camarón? És la iniciativa que neix de la mà de l'artista Teo Vázquez per reivindicar la figura del cantant a la ciutat. Este barrio, por goleada, es el barrio que necesita más atención, urgente. Empiezo a crear estas diferentes obras a través de la estatua, de los retales que quedan del estudio de la estatua de Camarón de Susana, y a muchos de ellos decido también pintarlas en colores, como habéis visto hay varios colores, que son los colores de la bandera gitana. Unos están pintados con acrílicos a mano, unas son en azul, la que tengo aquí detrás, hay otras en verde y otras en rojo, y otras que no, que están afuera del perímetro, pero las que están en la plaza son del color de la bandera gitana. Fa més de 30 anys que reclamen el reconeixement a José Monje Cruz, Camarón, pel seu vincle amb el barri de Sant Roc, però sembla que, com deia la cançó, por el camino, yo me entretengo.
Uns reclams que semblen senzills, l'estàtua de Camarón de la Isla presidint la plaça dels Andes, que, com diuen, hauria de portar el nom de l'artista i més atenció per un barri que se sent desatès. Hombre, esta lucha son de 30 años atrás, prometiéndonos y estamos luchando por esto 30 años. Y yo creo que va siendo hora de que no atienda tan siquiera a San Roque, que no m'ho olvide de este barrio. Una llegenda inspiradora que passa de generació en generació i que es troba en el corazón del sueño. L'afició de la penya podrà seguir el conjunt verd i negre de més a prop perquè, per primera vegada, la temporada vinent hi haurà 6 equips inscrits a la Federació Catalana de l'ACB. Als 4 conjunts catalans, més l'andorrà, s'hi afegeix ara el representant lleidatà. L'ascens de l'ICG Força Lleida ha estat la rúbrica Un moment dolç del bàsquet català, que tindrà el curs vinent una tercera part de l'ACB d'equips en parla catalana. La penya, el Barça, el Manresa, el Bàsquet Girona, el Morabanc Andorra i els lleidatans. Una cosa que aquest any s'ha tornat a veure després de molts anys que no passava era el desplaçament d'aficionats de la penya per seguir el Joventut. Enguany serà una de les motivacions dels seguidors de la penya, que també podria anar fins a Madrid a veure el que fins ara ha estat el seu ídol, Andrés Feliz, el base dominicà, que està concentrat amb la seva selecció preparant el preolímpic. No sabia dissimular ahir quan li van preguntar pel seu futur blanc. Siendo que posiblemente estarías vistiendo la camiseta del Real Madrid, obviamente todo dependerá, también creo que hay una cláusula por ahí, hay cositas que hay que manejar, yo sé que no puedes hablar mucho de eso, pero bueno, ya veremos, ¿verdad? Sí, sí, bueno, ya veremos, ya será lo próximo día, ya será, bueno, ya estarán saliendo cosas, más movimiento, ya esperemos que sea algo oficial y bueno, yo contento y esperando la decisió que sé. D'altra banda, ja és oficial que el júnior de la penya, Iker Garmendia, deixa el Joventut després de dues temporades i marxa a la Universitat de Chicago, Illinois. El fet que des dels Estats Units es permeti ara pagar els estudiants per poder anar a jugar està fent que hi hagi fugida de talent des d'Europa. Després de l'eliminació en el play-off, el Badalona ja planifica el seu futur a Tercera Federació. Cap a finals de mes està previst que hi hagi una roda de premsa per explicar quins canvis hi ha a l'entitat. Un cop finalitzada la temporada, ja toca treballar de cara al futur. I com és habitual, durant el període d'estiu, les novetats començaran a fer-se evidents en el Badalona les pròximes setmanes. Aspectes com els canvis que hi haurà a l'accionariat del club, la continuïtat o no del tècnic Gerard Albadalejo, que té contracte, però que no està confirmada. Les altes i baixes a la plantilla, on es preveuen bastants moviments, marcaran l'actualitat dels propers dies. És evident que hi ha jugadors, com els davanters Dani Humet i Toni La Rosa, que han estat els màxims golejadors, que han fet mèrits més que suficients per continuar la plantilla. I s'haurà de veure si defensaran la samarreta escapulada el curs vinent. Contento. Al final he pillado una buena racha ahora en el tramo final de temporada. Sí, con el Toni durante las semanas llevamos una... Sí, pero siempre sano. Una bromita entre él y yo. Y nada, contento por él también, porque ha hecho una gran temporada. Ha tirado también en muchos momentos del carro. Y nada, muy contento por este tramo final que he hecho. Finalment, no serà fins aquest divendres quan la plantilla i cos tècnic es reuneixin per acomiadar la temporada. A partir de la pròxima setmana està previst que comencin les converses per les possibles renovacions. I el Tennis Club Badalona ha fet història amb el seu ascens a segona divisió de pàdel estatal en categoria masculina absoluta. A Mèrida han tombat en la final la Societat Esportiva Punt Groc per 3-2. Cap de setmana històric pel pàdel badaloní. El Tennis Badalona tindrà la temporada que ve equip masculí a segona. Ho farà després de guanyar la fase final del Campionat d'Espanya per equips de tercera categoria absoluta, celebrada a Mèrida. Una fase final que comptava amb molt de nivell, ja que també la disputaven jugadors com Godo Díaz, Javi Rico o Álvaro Cepero, que estan actualment al Premier Pàdel. No va ser problema pel Tennis Badalona, liderat per un jugador de tota la vida i capità, com és el Xavi Marot, que ha portat una copa
copa més a la vitrina del club. Que és un orgull d'un club on soc soci des de petit, que confina en mi per liderar l'equip, per ser el capità, per buscar jugadors, per buscar també el tema del finançament, molt important, i estar allà i poder fer el que hem fet i com ho hem fet. No, amb tot l'equip esportiu allà, ordenant les parelles, comptant bé els punts, al final és tota estratègia, mirar què havien fet els rivals en altres partits, com ho havien fet, com ho havien plantejat, doncs vam poder trobar la fórmula guanyadora. Part de l'èxit dels nois és gràcies al suport incondicional i a la pinya dels 25 membres del club que van anar fins a Mèrida, incloses les noies. L'equip femení també va competir i va arribar fins als quarts de final, on van perdre contra el Club Pàdel Indoor Alcalà per un ajustat 3-2. Tot i la derrota, es tracta d'un gran pas endavant per l'equip. Al final també et demostra que a casa nostra tenim molt de nivell. El que volem és que tant els nois com les noies siguin l'exemple pels més petits de la casa i per la gent del club. I tenim un equip de noies que és igual o millor que l'equip de nois i que són la imatge que volem que els nostres petits de la casa siguin. Amb l'ascens, el club posa la cirereta a una temporada històrica en el pàdel i també en el tennis, amb la celebració de l'Audax ITF Open. Un torneig que va tornar a posar el tennis baloní al panorama internacional. Gràcies per acompanyar-nos. Ens retrobem demà amb més actualitat local. Molt bona nit.